il·lustríssim alcalde, senyor Joan Serramià, artista, escultor i amic, companys i companyes de Consistori, alcaldes i alcaldesses d'altres municipis jujulians que ens acompanyen avui, president també de la Comissió Assessora del Modernisme de Tarragona, senyor Boqueras, president de l'Autoritat Portuària, senyor Garreta, subdelegat del govern, jo vaig dient, el protocol tampoc és que sigui massa el meu fort, i amics i amigues que aquesta tarda ens acompanyeu, en diputats al Parlament i diputades al Parlament, al Congrés, vaja, tenim un... ens acompanya moltíssima gent aquesta tarda, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en un dia que per nosaltres és ben especial. No sempre les ciutats són agraïdes amb els seus genis i amb les seves gènies i amb aquelles persones que han aportat tantíssim a la història i a l'orografia d'un lloc. Aquí a Tarragona tenim la sort de gaudir d'un patrimoni immens, patrimoni romà, ben conegut, patrimoni medieval, amb el qual també tenim un deute pendent important, però també patrimoni modern i patrimoni modernista en aquest cas. Un patrimoni modernista al qual no sempre li hem dedicat l'atenció que es mereixia. I dintre del nostre patrimoni modernista i de tots els artistes i les artistes en les diferents disciplines que van excelsir a la nostra ciutat, destaca no només a Tarragona sinó a tot el país la figura de Josep Maria Jujol. Una altra de les grans figures a les quals no sempre hem dedicat l'atenció que mereixia. I això ha d'acabar. I enguany, en el seu 75è aniversari, el 75è aniversari de la seva mort, on com a any Jujol molts municipis estan retent homenatge a aquesta gran figura del modernisme, aquest gran arquitecte, pintor, joier, artista, geni, sense el qual tampoc l'obra de Gaudí hagués estat possible, ni l'obra de Gaudí hagués lluït com ha lluït, ni seria famosa arreu del món. En un any com aquest, la seva ciutat, la ciutat que el va veure néixer, i la ciutat on va fer una de les obres més icòniques de la seva carrera, que la tenim just aquí al darrere, al Teatre Metropol, la seva ciutat havia de retre-li l'homenatge que mereixia. I vam pensar que la millor manera de retre-li homenatge amb ell, a la seva memòria, i no només això, sinó també, en aquest cas hi ha la memòria del Josep Maria Jujol Júnior, el seu fill, que tant va lluitar per conservar el llegat del seu pare i per reivindicar la seva figura. Creiem que la millor manera d'homenatjar-lo era avui amb una escultura d'un altre gran amant del modernisme i un altre gran artista de la nostra ciutat, com és el Joan Serramià, que ens fes un dels desitjos que tenia el seu fill, el fill d'en Jujol, que era que a la ciutat de Tarragona hi hagués una escultura de cos sencer, un retrato, com deia ell, del seu pare. Així que avui complirem amb aquest desig. L'únic que ens sap greu és que ell no ens pugui acompanyar, però segurament des d'algun lloc està realment content. I no només commemorem aquest any Jujol amb aquesta escultura, sinó que també ho hem fet amb l'inici de les obres del que serà una restauració integral del Teatre Metropol i tot l'edifici de Rambla Nova 46 que tenim a la nostra esquena i que just fa uns dies va començar amb aquesta primera fase, que el que farà justament és recuperar tots els elements jujulians i que ens donarà una imatge una mica més preclara de com era el Teatre Tarragona, el Teatre Metropol, perdoneu, just abans d'aquell fatídic 1935 on va ser bombardejat i dues bombes van caure dins del teatre i va quedar fortament malmès. Per tant, moltes gràcies a tothom, moltes gràcies per venir i per compartir avui amb un dia tan important per la ciutat com és aquest. Així que tindrem el goig de tenir el Jujol acompanyant-nos tot el dia i també aportar una mica més de bellesa en aquesta Rambla que ja prou bonica que és. I sense més, passo la paraula a qui ha tingut la proposta, qui ens va fer la proposta, que no vam dubtar en acollir, qui s'ha prestat i ho ha fet de forma excel·lent i a més ha treballat amb un amor i amb una dedicació com només ell podria fer, així que si us plau, Joan Serramià. Bona tarda a tothom, gràcies per la vostra assistència. Bueno, jo tenia, sóc escultor, joier, o sempre m'he dedicat a això, i tenia només dos, la il·lusió de fer dos retrats en aquest món, que són els dos retrats dels dos artistes que sempre tinc jo com a referència, que són Gaudí i Jujol. Llavors, el retrat de Gaudí, per sort, ja el vaig fer a Riudoms, que tenim aquí l'exalcalde de Riudoms, que és el que me'l va encarregar,
Llavors ja tenia el 50% del meu desig complert, però ara s'ha complert l'altre 50%. I aquí s'acaba el meu interès en fer retrats. Bueno, a veure, faig broma, però avui he passat bastant malament fent això, perquè s'ha tingut de treballar contra rellotge. Jo no estava prou bé de salut perquè m'havien operat, però la qüestió, no cal, us explicaré la meva vida així, íntima. Però bueno, al final hem estat a temps de poder-ho tenir i sempre m'ha anat tot bastant bé, perquè un retrat, ja a vegades comença a haver-hi problemes que no t'agrada com queda, però aquí el Jujol, a partir de la mitja hora, tres quarts que portava treballant amb el cap, fent els volums del crani, vaig marcar els ulls i vaig veure el Jujol. I llavors a partir d'aquí ja només va ser anar seguint el fil fins que vaig acabar. I bé, no em vull enrotllar més per no molestar més i gràcies. I visca Tarragona i visca Jujol. I gràcies a l'alcalde i al equip de govern, la senyora Ramos, perquè se m'han enfiat a mi. Molt bona tarda a tots i a totes, autoritats, exalcalde de Riudoms, que va fer la meitat dels somnis del nostre artista, amics i amigues de Jujol. Diuen que ningú és profeta a la seva terra. Avui crec que podem trencar aquesta afirmació. Jujol és d'aquells genis desconeguts per moltíssima gent. I això ens fa mal, els que el coneixem, els que sabem de tot el que va fer i, a més, del gran patrimoni que tenim sort de tenir a Tarragona, però també a tota la nostra comarca, a l'entorn del nostre territori. I és cert que aquest gran artista, que espero que faci més retrats, diu ell, ens va venir a explicar que tenia un somni, aquest 50% que deia. I estem molt contents de que com a mínim el júnior sapigués que això seria una realitat. Ens hagués agradat tant que avui estigués aquí, que avui és cert que tenim el cor una mica trencat. Per un costat, l'alegria de fer aquest homenatge sentit i necessari, i per una altra banda, saber que l'últim descendent de la família Jujol avui no pot estar aquí. Però sí que és cert, com deia la consellera, que d'alguna manera ens està veient. I com deien els antics, ningú desapareix mentre el recorden. I estic convençut que Jujol el recordarem nosaltres i les generacions futures. Fixin-se que quan es va exposar quin tipus d'obra volia fer, ens va ensenyar el de Gaudí, no? Que és molt maco. I després teníem el debat d'on ficar, no?, aquesta estàtua. I un cop decidir de la ubicació, si havia de mirar cap a la seva obra o si havia de mirar cap a la Rambla. Òbviament ho han deixat en mans de l'artista, però sí que és veritat que estigui aquí al costat del Metropol significa molt. Això és una gran obra que ha patit molt, des de bombardejos a la Guerra Civil, a restauracions que no van ser, diguem-ho amablement, molt fidels a l'obra de Jujol i que avui podem dir que per fi s'està recuperant aquesta obra original de Jujol. Així que per nosaltres els hi puc assegurar que és d'aquests dies que és molt bonic, perquè farem alguna cosa que creiem que és de justícia i que a més farà que molta gent que passi per aquí es pregunti que qui és aquest senyor i que amb aquesta eina moderna de Google espero i desitjo que ho busquin i s'enamorin de Jujol com hem fet tots nosaltres. Així que jo crec que ara toca que desvetllem la seva obra i a veure aquesta mirada que deia l'autor, segur que és la mirada de Jujol. Moltes gràcies. Vinga, a la de 3, 1, 2 i 3.
part. No sé si ens vols explicar alguna sí. cosa, ara que la veiem. Sí, a mi t'estava ja veient. Hola, hola. Hola, se sent? Sí, no? Bé, doncs, la... quan me vaig posar en sèrio amb això, quan ja estava l'encàrrec decidit, ja era el moment, vaig començar a estudiar molt totes les fotos que m'havien deixat l'arxiu Jujol, que em van deixar pràcticament totes les fotos que hi han conegudes de Jujol, i mirat en detall vaig veure una postura amb una foto que estava el Jujol en aquest moviment, relaxat, perquè deixar d'estar a la Rambla d'estar relaxat, no? Veiem passar la gent o el que sigui. I dic, està perfecte així, amb el barret darrere. I era, bueno, amb aquella foto portava corbata. Però hi ha una foto de joventut de Jujol que porta pajarita, que és molt simpàtica, i li vaig comentar al seu fill, dic, què li sembla si li posem pajarita, encara que només ho portés quan era jove, i com el fill de Jujol sempre portava pajarita, dic, així també serà com un homenatge cap al fill, i li va entusiasmar la idea, no? I llavors li vaig posar la pajarita. I després els dos elements que li dona la referència que és un gran dibuixant, doncs és el bloc de dibuix que porta a la butxaca de l'americana de baix i el dibuix i el llapis que porta a la butxaca de dalt. Que això també surt a la foto aquesta d'aquest moviment, se'l veu amb el bloc de dibuix i a la foto del de la pajarita es veu el llapis a la butxaca de dalt. I bueno, no hi ha gaire cosa més a dir. El vaig voler posar un Jujol que es vegeix ben clarament, perquè si algú dubta a veure qui és, doncs no... és bona. I amb una lletra jujuliana, un refregit de diverses signatures d'ell, vaig fer això. Penso que està tot dit ja. Moltes gràcies per la seva assistència i ara ja tenim el Jujol entre nosaltres per avui i per l'eternitat. Moltíssimes gràcies a tots. Imperial Tarragó, ets patrimoni mundial, terra escollida pel gran imperi dels romans. Imperial Tarragó, les teves patxes són basades pel nostre estimat mar, el blau mediterrani del gran imperi romà. Un temps va ser la capital per Florida i Boniga, des fama internacional, per tothom admirada, amb un clima ideal, de la Costa Daurada, net joia universal. Imperial Tarragó, les teves platges són daurades pel sol que porta del bon matí des de llevant. Imperial Tarragó, tens una eterna primavera fresca i florida com un moment farcit d'esplor.